A CaixaBank afrontem un nou pla estratègic des d'una posició immillorable. Com a líders de mercat en el conjunt d'Espanya i Portugal, amb una elevada solvència i liquiditat, i després de superar els objectius de rendibilitat, ingressos, eficiència, morositat i cost del risc fixats en l'anterior pla. El nou pla estratègic de CaixaBank manté l'objectiu d'assegurar una rendibilitat sostinguda a llarg termini, amb la clara ambició de fer créixer el nostre negoci i reforçar el compromís de ser a prop de les persones. En els propers 3 anys ens fixem també com a repte ser un referent europeu en sostenibilitat i ser capaços de retenir i atraure el millor talent. Per tant, estem preparats per assolir nous objectius en els propers 3 anys. Mantenir la fortalesa financera en un bon objectiu al tancament del 2027 d'assolir una rendibilitat per damunt del 16%, situar la ràtio d'eficiència en nivells propers al 40% i establir la taxa de morositat en un nou mínim històric, al voltant del 2%. Invertirem més de 5.000 milions d'euros en tecnologia per accelerar la transformació i estar preparats per afrontar un entorn més digital i competitiu amb una plataforma tecnològica reforçada amb el suport del desenvolupament de la intel·ligència artificial generativa. Per poder dur a terme aquesta transformació cal seguir atraient i fidelitzant el millor talent. La previsió del grup és incorporar 3.000 joves al període i volem també avançar cap a una economia més sostenible, mobilitzant 100.000 milions d'euros en finances sostenibles, reforçant les nostres iniciatives diferencials d'impacte social. La consecució d'aquests objectius contribuirà a seguir donant suport a l'economia i a remunerar adequadament a tots els nostres accionistes, destacant l'impuls que suposarà per a la Fundació La Caixa i la seva capacitat per poder seguir duent a terme la seva imprescindible obra social.